escriptores. Nosaltres érem una generació de joves escriptors compromesos. En la línia de Gramsci vam teoritzar bastant sobre el que seria una literatura nacional popular, que diu Gramsci, literatura nacional, guia popular. Va buscant un públic ampli, Gramsci, un públic ampli. D'aquí ve també la voluntat aquesta de professionalitzar els gèneres dels quals ara podeu parlar, la gent que després va formar part del grup Ofèlia Dracs, que era un col·lectiu. De fet, aquest col·lectiu que es deia Trencavel i que publicava articles a Canigó, simptomàticament la seva seu de les reunions setmanals era a casa la Maria Antònia i el Jaume. Clar, ells estaven a casa tot el dia traduint i escrivint i intentant publicar, i vull dir, uns professionals autèntics una mica. I això vol dir que toquen les tecles de la ràdio, de la televisió, del teatre, del llibre, de la traducció, és a dir, que no és un escriptor típic. Dius tu que ets novel·lista o poeta? No, no, una mica ho ets tot, no? I una mica ve el germen aquí d'aquí, ve el germen precisament d'aquesta, del sindicalisme, podríem dir, que representaria després l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que ve de l'àmbit de producció literària, que en dèiem, del Congrés de Cultura Catalana. La dissolució dels límits de gènere, dels gèneres literaris, també era un altre dels propòsits d'aquesta generació. És a dir, liberalitzar, en aquest sentit, no, la producció, la creació. No? I reivindicar també la literatura de gènere, que en aquell moment, per herència del neonoucentisme que havia, doncs esclar, això del gènere era una cosa menor, l'únic que hi havia usat, com aquell qui diu, era el Pedrolo. La literatura de gènere en plural, de gèneres. Sí, de gèneres, de gèneres. Explorar-ho. Sí, sí. Una revolució estètica, de fet, una revolució de cànons, una revolució de models. Llavors hi havia la voluntat de conquerir un públic ampli i vosaltres, els que vau constituir el col·lectiu Ofèlia Dracs, vau dir, bueno, provarem tots els gèneres. Va fer, doncs, una cosa a l'estil de la Becraft, una altra d'eròtica, les 10 pometes del Pomer, una altra bueno, van fer diverses provatures, per dir-ho així, la Maria Antònia també. Per demostrar al públic i per demostrar-nos i per crear públic també, aquesta era una ambició potser exagerada, però existia, no? Clar, perquè una cultura normal necessita experimentar i demostrar que la nostra llengua era capaç de fer ciència-ficció, per exemple. Sí, sí, sí. I en el moment d'abraçar la militància de la literatura de gènere que calia i tot això, la sèrie de l'Ònia Guiu. Vull dir que significativament ella crea un personatge que una mica ja li serveix per anar cobrint diverses etapes i que no és només fer la típica novel·la policíaca, sinó que és sempre des d'una posició molt reivindicativa, feminista, a ultrança, fins i tot.